50. Molt bona nit de dimarts. Comencem la setmana i, com sempre, connectem a la Terra i presenta Salvador Coll. Bona nit, bona nit, terrícoles. Us saludem, com cada dia, des de l'espai, des d'aquest satèl·lit català. Com us ha anat el cap de setmana? Espero que hàgiu disfrutat, sobretot els de Girona, que era festes. Avui us porto una notícia de les que em fan pensar que el món ha arribat a un nou nivell de surrealisme. Resulta que, atenció, el Vaticà ha presentat una mascota oficial per al jubileo del 2025, una mascota que es diu Luce. És una nena, és un ninotet amb un anime japonès que representa, atenció, una peregrina que guia els fidels en el camí. O sigui, és com Dora l'exploradora, però amb credencials vaticanes. Ja m'imagino la reunió de màrqueting allà al Vaticà amb el papa dient «Tenemos que modernitzar la imatge. Si McDonald's té un Ronald McDonald, nosaltres tindrem Luce, la santeta otaku». Perquè, clar, tothom sap que res del camí de la fe, com una figura amb ulls enormes, cabells blaus i vestida com si estigués a punt de sortir d'un videojoc de la Nintendo. Fixeu-vos com és aquesta nina. Però us imagineu aquesta escena? Vas a confessar-te i en lloc de rebre't el capellà de tota la vida, et trobes aquesta, la Luce, amb aquella mirada de kawaii i dient-te: «Són 5 pares nostres i una partida al Mario Kart per redimir-te». Què passarà ara? Vindrà Luce a la sessió de catequesis amb figures de Funko Pop? A veure, no me l'interpreteu, però crec que el Vaticà vol atreure el públic més jove. Per això ha creat una mascota que sembla, com ho diríem, arriscada, aquesta nina, però això és una de les propostes del Vaticà. Les oracions a partir d'ara es faran amb filtres d'Instagram i les misses amb stories en directe. Al final, potser acabarem resant tots un rosari challenge en el TikTok. Però alerta que la intenció és molt bona. Segur que els ja han dit la joventut ja no connecta amb la religió i han pensat, doncs crearem un ninotet amb un color blau perquè així es tingui més followers i ens segueixin. Perquè, clar, si Jesús va caminar sobre l'aigua, Luce caminarà sobre les xarxes. No us estranyeu si d'aquí a poc veieu Luce fent tutorials de meditació posant-se com a influencer espiritual. En fi, que em trec el barret perquè el Vaticà s'ho ha currat, almenys aquesta vegada s'ha atrevit a innovar. Potser d'aquí a poc veurem merchandising de la Luce, samarretes, tasses i els col·leccionables oficials del Papa Francesc amb el seu Funko Pop de la Luce al costat. Que llavors ja m'imagino que el Vaticà estarà tot ple de friquis, friquis allà esperant la seva foto amb la seva nova heroïna divina. Això sí, res de gent que sapigueu això, aquests friquis que aneu a comprar cosetes, doncs tindreu aquí la vostra amiga Luce. A veure si una mica de sort, amb un descompte, i anem cap al camí de la salvació amb aquest nou personatge que a partir d'ara serà la vostra amiga, la Luce, aquesta nena jugant a la Nintendo. Arnau Vila, com estàs? Molt bon vespre. Què te'n sembla, l'idea aquesta que el Vaticà hagi decidit posar una mascota, Luce? Posa-la, Roger, torna-la a posar a la foto de la notícia. Hola, Està bé, està bé. Aquest d'aquí, ara. Torna-la a posar, que me'n vaig. Home, jo crec que el màrqueting i, diguéssim, el col·leccionisme s'han de tenir en idees com aquest. És com els Pongo, no? Aquelles petites... Pongo, sí, figura. Això, Funko Pops, no? Es diu? Pensa... Funko Pops. Que abans... Pop, pop. Abans hi havia això. Això era l'únic, el merchandising que tenia. Això, això. Això era el merchandising. I ara hi haurà un merchandising més bo que serà el fun pop d'aquesta noia. Està molt bé, la idea, Sí, sí. Tornau, t'agrada, tota la part... Tornau, diguem-ho clar, tu t'agrada la part otaku, còmics, tot això t'agrada. Sí, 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 sí. Jo tot i això sí que és veritat, però de petit era més de Tintín i Astèrix i Obèlix, clar. Però aquestes ja estan registrats, el Vaticà no pot fer un Tintín. Un Tintín... Pot sortir, I home, un periodista que investigui casos, vés a saber, Millor no investigar gaires casos del Vaticà, sobretot perquè aviat ens toca anar a veure els docents. Comencem el programa d'avui i rebem a la Míriam Martín i en David Mir. Som-hi! Bona nit, què tal, com esteu? Bona nit. Nit de dimarts en directe. Què tal, com anem? Hola. Bueno. Fas aquest passillo, ole. Tot bé o què? Torero. Sembla una mica també l'alegria, no?, del revés. I la Caroline. Amb aquest xabusquero groc. Torna-la a posar. Qui és la Caroline? La Caroline. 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 Tu posa Caroline, que porta el xabusquero groc i té els cabells grocs. Ai, blaus. No sé qui és la Caroline. La Caroline. I a més té uns ulls així com si s'hagués drogat aquesta nena. Però qui és la Caroline? La Caroline. Busca la Caroline. Tens un mòbil. La Caroline. De quin context? De la pel·lícula. La pel·lícula Caroline. Arnau, tu saps de què parlo? Ara mateix no, però podem... Des de casa. Hi ha una pel·lícula que es diu Caroline, de Tim Burton, que és una nena amb un xabusquero groc
I els cabells blaus, Míriam, l'està buscant. Coraline. Què he dit jo, Coraline? Home, ja hi ha diferència, eh? Però m'havíeu d'entendre, és Coraline, Coraline. És el no? Sí. Bueno, similar. Caroline. Mireu, és una pel·lícula molt maca, ara sobretot, que fa fred, que estàs a casa i tot això. És similar. Ojo, hi ha algunes coses aquí, eh? Hi ha algunes coses. A veure, amb una mica d'imaginació, bueno, potser una miqueta sí, que porta caputxa, cabells blaus... No és caputxa, eh? De fet, no em porta. Ulls de passada de voltes, bueno, està bé. Si vas al Vaticà és important sempre portar caputxa. Sempre, sempre. En fi, tenim un programa avui espectacular. Ja comencem, portem 6 minuts i ja tenim 4 d'uns. Ah, per cert, què ha passat? Què ha passat? Què ha passat? Si som dimarts 5 de novembre, hem de dir que... I és Nadal! Ai, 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 que m'acabo del terra. Som-hi! Estàs bé? Ja està. I és Nadal, farem el programa I és Nadal. Ja som Nadal. Hi ha la gent encès els llums de Nadal. I escoltarem que no és de la Maria Carey, no, una mica, ja? Sí. All I want for Christmas is you. Molt bé, bon Nadal ja a tots. Per què em van potres amb això? És com el toro, saps què diries? No, però això són les cabres de muntanya. Dos rebeus. En Montserrat hi ha moltes cabres de muntanya. Sí? Tu has trobat alguna cabra? I tant, que me n'he trobat. I tant, 4 o 5. És que l'Arnau se'n va passejar per Montserrat. Què fan? Perdona, a veure, a veure. T'haig de dir que aquestes diademes també... No, això no són cabres, Arnau. Les cabres no fan això. Bueno... Tu saps, perdó, tu saps que la part de la Cerdanya... S'està confonent. Ara fa unes setmanes, fa 15 dies, es va tenir lloc el que és l'època d'aparellament dels cèrvols, que és una festa molt important. Hi ha gent que està tot l'any així, també t'haig de dir. Però els cèrvols només follen una setmana a l'any, que dius, hòstia, el dia que dius, no em trobo massa bé o que ara, dius, ja no folles. Podria anar amb aquella web que vam veure la setmana passada, la de mispicaderos.com. Bueno, anem a repassar vídeos importants. Comencem per la bicicleta. És molt important sempre sortir quan et diuen que surtis. Perquè si no, què passa? Moltes vegades amb aquella emoció de voler sortir abans d'hora, tens aquell neguiti... Has de vigilar sempre. M'agrada mínim perquè és la veu de la consciència. Sí, però has de vigilar, saps? Perquè no surtis. O sigui, tu no surtis fins que et diguin surt. És com aquell que travessa un pas de vianants. Travessa'l. Però poder li van baixar tard la... No, tu t'avisen i ja està. Això diuen ja i surts disparat. Anem per una altra, que és la manifestació. Catalunya hagués estat independent si els manifestants haguessin sigut persones... com aquesta. Jo ara estic convençut que haguessin donat la independència per dir por favor, saps? Jo m'imagino Mariano Rajoy. Home, jo, les tietes que es manifestaven en aquella època, doncs jo no les veig fent aquest tipus de ball. TikTok, un TikTok. Mira, mira, mira quin estil. Però ho fa molt bé. Tuita. Hòstia, això fots... Tu, David, fots això? No, jo no sé fer això. I et donen l'independència? No sé fer això. Ja, qualsevol manifestació. Manifestació per al dia del treball. No vaig ni al gimnàs, que vols que sàpiga ballar això. Bueno, però mira quina motivatat, eh? No fotem, home. Digue'm les coses pel seu nom. A vosaltres sou els que us agrada jugar a les boleres, als bols i aquestes? Sí, sí. Vigileu, perquè a vegades els bols poden ser molt perillosos. Mireu si no, expliqueu-li... Aquest és dur, segur. No, no és dur, és divertit. Això és típic, això, eh? Això és típic. El primer cop que et passa això és perquè no ets una persona experta i no saps que les pistes d'aquestes porten com una mena d'oli, com una mena de cera, no? De cera o alguna cosa que fa que rellisquis molt. Llavors això a mi em va passar la primera vegada. Vas caure així? Sí, vas caure així. Però era petit, era petit. Estic parlant que potser devia tenir 10 anys. Tota la gent va riure de mi, evidentment. Va ser el tema, doncs, number one de la següent setmana al meu col·le. Però sí que són experiències... Anaves al col·le? Sí, són experiències de vida. Va ser un aniversari que ho vam celebrar allà. Llavors, bé, són experiències de vida. Però jo crec que és la millor manera d'aprendre les coses. Aprendre les coses a base d'hòsties és la millor manera que pots... T'ho recorden encara? No. No, no, em recorden altres coses, però això no m'ho recordo. Coses ja més madures, segurament. Sí, exacte, possiblement. Anem a parlar d'un altre tema que també comença allà a arribar, és el tema de les trobades, els sopars de Nadal, i molta gent diu, clar, és que jo vindré amb 50 persones a casa pel Nadal, com ho haig de fer-ho? Premi Nobel. Ja comencem a repartir premis Nobel a un català que ha decidit amb un carro de supermercat fer una barbacoa. Aquí tenim les imatges. És un carro de supermercat reconvertit en barbacoa.
creiem en el reciclatge, hi ha moltes coses que es poden reciclar, hi ha moltes coses que els hi podem donar una segona vida, una segona utilitat, i això és un clar exemple, que els carros de supermercats és igual que les bosses del Mercadona. Les bosses del Mercadona serveixen perquè les iaies, quan surten de la perruqueria fent-se'ls la permanent, se'ls posen a sobre. Ja està, doncs per tant, donem una segona vida en els carros de supermercat. Vosaltres, la pregunta és... Reciclaríeu alguna cosa per donar-li una utilitat, per exemple, que no hi és? Com, per exemple, una rentadora vella, vale? Una rentadora vella, convertir-la en una tauleta de nit. Què vols que et digui? Què vols que et digui? No. Poses allà on hi ha el tambor? No. Tambor, tambor... No. És que m'està... Jo crec que són les banyes. Però què és això? Aquestes, que m'arriben a això, no? Que no passes per la porta. Que no passo per la porta. En fi. Arnau... Jo com a tauleta de nit no ho veig, eh? No. Tu, per exemple, quin invent faries allò així que... No ho sé, potser faria... Aprofitaria algun tipus de... Per exemple, els carros de supermercat, depèn de com... Els hi fiques una banda de plàstic tèrmica i pots fer, per exemple, un hort urbà mòbil i anar venguent fruita. Anar a comprar amb un hort urbà. Sí. Tu vas, per exemple, ai, que hem d'anar, no sé, a comprar. Però, Arnau, està molt ben pensat, sí. Això, i que la gent s'ho pugui arrencar. Sí, clar, exacte, sí. i vendre-ho fins i tot. Tu amb el carro el vas portant, mira, senyora o senyor, tinc aquests pebrots que acaben de sortir, els agafes. I, a més a més, tens molta terra, un carro gros, tens terra per anar plantant. Clar, deu passar molt amb això. Arnau, sempre ens portes idees importants. Tant en quant surt amb un tema, dius, hòstia. No, molt bé, molt bé. Vinga, anem a repassar temes també d'actualitat, rigorosa actualitat. David, anem a notícies, que han sigut importants també avui. Farem tot el programa amb això. Clar, és Nadal. La setmana passada vam portar... És que em va encantar allò, aquella web que vas portar, Miri, amb la de mispicaderos.com. Allò, a més, de proximitat, perquè només hi havia llocs que passa. Que t'agrada. Tens algun problema? Que no, que és interessant. I mai saps. Només hi havia llocs de proximitat. És com a Globo, que mai saps quan et fa falta. Exacte, mai. Calla, que la setmana passada vaig veure que, tot i els aiguats de València, encara hi havia gent que demanava comandes a través de Globo o qualsevol altra plataforma semblant, perquè la gent li portés el menjar a casa, dius, lleig. Un missatge no? També... Jo vaig demanar, no hi havia una aigua... Ah, sí, tu vas fer alguna cosa d'aquestes, no, tu? Sí. I vas fer venir Globo fluent. I va venir amb xancletes i era desembre, eh? Què dius? Sí, i amb xancletes al gat. Va fer llàstima? Te'l vas emportar a casa, també? No. Bueno, vull dir... No vaig No m'he emportat a casa mai cap repartidor de Globo. Va, David. De moment. No de moment, ja ho dic, de moment. No volia dir això, no, se m'ha interpretat malament. Perquè la Míriam és una persona que sempre... El Globo Portell. La Míriam és una persona que sempre, doncs... té molta empatia de cares a la gent que ho passa malament. I sempre fem una conya aquí, bueno, ja fa temps, que la Míriam s'emporta a la gent que li fa pena a casa amb una manta. Amb una manta? Sí, per fer una abraçada. No trobeu que hi ha gent que dius, ai, aquesta persona l'abraçaria. Però esclar, llavors tot això s'interpreta malament. No, home, vas allà amb una abraçada perquè dius... Et genera com una mica de... De tendresa, de... Sí, és una persona, la Míriam... Doncs, bé, és però està molt bé, perquè fixa't que moltes vegades abraçades, hi ha molta gent que necessita abraçades. Sí. Que molta gent veus pel carrer i dius, hòstia, aquesta persona li falta una abraçada. A part d'altres coses, li falta una abraçada. Saps? Dius... El que passa que si abraces... Sí, vaja, sí, enfoquem-ho, sisplau. Sí, no, però no estan exigent, tranquil. A sobre? Si no entendré la broma. Exigències a sobre, no, saps? Però, o sigui, si no entendré la broma. Aquí. Si braces un globo, al final... Te'n vas. Hòstia... Tu, què és això? Vull dir, prou ja. Roger, tira allò perquè... Botó vermell. A veure, Salva, haig de dir que de vegades en fas de més dolents, Sí, bueno, aquest era... Vull dir, m'entens? Per cert, una cosa, abans que comencis a parlar sobre el tema de la notícia que ens volies parlar. Bueno, tampoc és que sigui... No, s'ha fet una introducció de 5 minuts. No, tampoc és tan important, eh? Doncs parla. Tampoc és tan important, eh? Llavors faig la pregunta que volia fer. Sí, clar, perquè estava dient això de la web aquella dels místics. Ve d'aquí. És el programa més dispers que es fa a la televisió catalana, aquest programa. A veure, si us dic, anem cap a la Universitat de Maastricht, vale? Universitat de Maastricht, d'acord? Un concepte que es diu, no em posis encara la imatge, Roger, no em posis encara la imatge, una cabina de mindfulness. Sí.
universitat, cabina de mindfulness, espai de meditació. Sí. Un espai que doncs, dissenyen una universitat perquè els alumnes, sabeu com aquelles típiques càpsules a les empreses modernes de merda? Aquelles empreses modernes de merda que tenen aquelles càpsules que pots anar a dintre, pots parlar, com una cabina telefònica, com aquelles cabines telefòniques d'abans que et tancaves allà, sí. Saps? Pam, pam, pues aquest tipus de cabines per fer trucades telefòniques. Vale? On té la pregunta? Això ho muntes, tu agafes una cabina de mindfulness, sí. Que és un espai per desconnectar, per meditar, per estudiar, amb una universitat. Sí. Què creieu que pot passar? Bueno, que van a follar tots allà. Què en penses, Arnau? També, el mateix? Jo crec que pot passar de tot. Pot passar de tot, sí, d'acord. Si tu muntes una cabina d'aquestes, que és una caixa, a una universitat tancada... Però que és, o sigui, opaca. A veure, no es veu lo de dins. No ha passat a Espanya, no ha passat a Catalunya... Podria haver passat. Sí, clar. Perquè és una cosa calla molt típica d'aquí. Potser van estudiar a l'Universitat Autònoma de Barcelona. Diguem, ja em pots posar la foto, si us plau. Cabina de Mindfulness era un picadero. La Universitat de Maastricht tanca la càpsula de meditació perquè s'usava per a tenir-hi sexe. Clar. Però tot això arriba no perquè és la com, gent... Perdó, és com un policlin. No perquè la gent... A veure, si has tingut sexe amb un policlin, quin fàstic, eh? Perdona, també t'haig de dir que ja pots començar a rentar. Eh? Perdona, llavors, la gent té sexe on te pot i on te'l deixa. No. No m'estranya que llavors hi hagin virus, m'entens? Policlins de tota la vida. A veure, però no, és a dir, era una càpsula de meditació insonoritzada amb música relajante, perquè la gent pogués estar allà, estudiar, pim-pam, no? Llavors, no han tancat, no van descobrir, perquè la gent passava per allà i passaves per allà, al costat de la caixa, i senties... No senties res, perquè és una capsa d'aquestes tancades hermèticament, però sí que es van trobar que quan anaven a dintre per meditar, hi havia restes. Home, netegeu. La gent és molt guarra, saps? Netegeu les coses. La gent és molt guarra. I torno a dir que no ha passat a Espanya, això, ni ha passat a Catalunya, sinó que ha passat a Maastricht. Marranos. I paguen justos per pecadors, Bueno, perquè l'universitat és un moment de relaxació, també. Entres allà dintre... Clar. Ja però està. Qui se li acut muntar? Bueno, escolta, a veure qui se li acut. És un lloc per relaxar-se, o sigui, no te diuen com. Qui està a la direcció d'aquesta universitat, Una persona, una persona que està a la direcció d'aquesta universitat i decideix fer això, no està capacitat. Perquè, o sigui, tu no posis això en una universitat. Aquesta persona també ho feia servir. Clar. Jo crec que el director de l'universitat és Íñigo Errejón. Ja està. Era un aplaudiment de... per emplenar aquest moment de silenci que s'ha produït en aquest plató, perquè la Míriam li ha fet llàstima, també. S'ha fet llàstima, Íñigo Errejón? Saps? Ha dit bueno i potser li ha fet llàstima, també. No, jo crec que no fa llàstima. L'Íñigo Errejón no fa llàstima. Més coses, David? Ja està. Ah, ja estàs. No, perquè és tard avui, no? Sí. Míriam, anem a parlar... Portem estona. Jo, com que havíem parlat del carrito aquest de la compra, dic, doncs mira, calla, ara que ve Nadal ja, i s'han de pensar regals d'amic invisible i aquestes coses, dic, doncs porto... Ja vaig portar la temporada passada, dic, anem a Can Xino a veure què hi ha, i dic, mira, porto proposta. Molt bé, clar que sí, fomentant el comerç de proximitat. Som-hi, va. Coses barates. Coses barates, a quants euros, Míriam? A Can Xino. El més car jo crec que val 3 euros. Està bé, preu. Uita, què és això? Mira, això és per al te. Són coses inútils per la cuina, perquè dius, cal ficar-hi un cargol per lligar la bosseta de la infusió? Pues està molt bé. No, perquè ja te penja i ja no s'enfonsa. Però són cargolets, i dic, perdó, que monos. Són cargolets, és que no ho veia gaire bé. Semblen titoles. Semblen titoles al revés. Perdona, però també t'haig de dir que... A veure, sí, no, jo he vist cargols de seguida. Jo des de la distància... Aquí es demostra la ment neta i la ment bruta. L'Arnau Vila ha vist cargols de coloraines per pintar. I tu no, i tu veus tites. Jo, perquè som més gran, igual que la Míriam, que som grans i ens falta ulleres, aquí, jo he vist moltes tites, veiem titoles. Jo, la veritat és que no. Jo havia vist cargols, perquè jo he vist el mòbil, però quan ho has dit això no sembla, i he dit, certament. Jo és que he vist el primer, el blau cel, saps? Sí, després d'aquest comentari podem proseguir. Vale. Una altra opció, mira, per ficar el fregall de la cuina. Aquest està molt bé. No és graciós, això? És molt bo, aquest m'agrada. El tinc a la cesta de la compra.
sempre, eh? No estic dubtant a veure si... Aquest és molt bo, sobretot perquè ara ve cagations i aquestes coles i sopars Amics Invisibles i crec que està molt bé això. I això no sé si val un euro o així, eh? Pues imagina... Passa-li la llista amb en Sala, perquè en Sala té cada seva ple de merdes d'aquestes. No són merdes, són coses que fa servir el dia. Sí, va, perquè ho tens allà i no t'ha vingut el... Allò que tens per... Què fas? És molt ben parit allò. És una màquina que la poses a l'ampolla de vi i surt el tap sol. Perdona, és que feia això i pensava que té. No, home, no. Perdona, un obridor automàtic. Sí, però això ho venen els xinos i per tot. És un tubo, com un Satisfyer gran, com per munyir una vaca, i llavors tu agafes... És veritat. I et munyeix l'ampolla de vi. I tu fas allò, i baixa allò, treu el tap i el torna a obrir. Però això us agradaria a vosaltres? A mi em faria gràcia. Ah, jo trobo original. Sí, no? Super, una mica invisible. Sí. Llavors, això per menjar pipes, ho he trobat super... intel·ligent. Guarro. Tens... També guarro, no, Míriam. Bastant guarrota, no. No és guarro, perquè tu quan estàs a casa menjant pipes, mirant la tele, on te tires les casques? Amb un tovalló de paper. Pues ho tires és com una mena d'orinal, però, eh? Oh. És orinal, això, eh? Per deixar el mòbil... per les pipes netes i fiques les brutes a sota, que no es veuen tant. I això ho trobo superútil. Però t'hi queden molt poques pipes aquí, eh? Bueno, vaig... no, agafes la bossa i vas reomplint. Però, a veure, tampoc... però és més pràctic tenir una paperera al costat i anar-les a llençar bueno, a la paperera. És igual, però a mi m'ha semblat això molt bonic perquè té per apujar. Això, per separar la clara sí. De l'ou. Això m'agrada. És sí. Molt bonic. Això m'agrada. Per separar la clara de l'ou. Jo ho trobo bastant guarro, eh? Vull dir, sí, té un punt, perdoneu, eh? Té un punt escrupolós, però... Per què? Home, perquè no treus tanta bava de la boca. Sí, dèieu abans, tu n'has estat a les discoteques... Amb mis picaderos, a veure, m'entens? És un pollet. Val, bueno, sí. És un pollet, no? I està escopint la clara de l'ou. Aquí veu la persona neta, de ment. Sí. És que ni se m'ha passat pel cap pensant res. Tu fas això i directament surt de la clara i el rovell, ja està. Ai, també diré que, bueno, de veritat. També et diré que fa una mica de programa. Un saler. Un saler, eh? Que és una vareta. No? Potser és el que m'ha agradat més, aquest, eh? Tot i que el Sergi la sal és millor, si plau, Roger, càmera. Ja? Agafar la sal. Roger. Ardau, la teva càmera va una mica lenta. És un operador que està en pràctiques. És dir, té més gust. No, perquè tu tens la mania i dius, me falta sal, i agafes la vareta i tic. Pues està molt bé com a saler. M'agrada la idea, m'agrada. Un saler. El concepte m'agrada. I llavors, aquí, paper de vàter amb la cara d'en Trump. Donald Trump. Que ara venen les eleccions. No, ja no, demà. No, el dia 9, no. És demà, ja? No és el dia 9. No. És el dia 9, no? És el dia 9, les eleccions. Diumenge 9, no? No, és un dimecres. Ah, no, el dia 9, el dia 9 és un dissabte. Demà. Demà. És demà. Demà hi ha eleccions. Demà hi ha eleccions. Sí, sí. Hòstia. Però clar, aquí votareu? Sí, tant. Deu ser claríssim. Ah, no, són avui. Són avui? Encara pitjor. Són avui les eleccions americanes. Aquesta nit. Mare, Déu senyor. Aquesta nit. Nosaltres ho sabrem demà, clar. Nosaltres ho sabrem demà. Per què no? Sí, avui són les eleccions americanes. Vaya merda de guionistes. Oh! Vaya merda de guionistes. A veure, es van amores de diferents. Vaya merda de guionistes. Nosaltres sabrem... Ara salvem-ho. Moment, eh? No, no. Perdó, totes les teles al matí... Estaven connectats als Estats Units. Tota la tarda preparant el guió d'aquest programa. Dormien als Estats Units. No, sí, dormien, perquè és ara. Però començat a les 3 de la tarda. Ara deuen ser cap a les 4, no? 4-5 de la tarda deuen ser ja. Sí, l'escrutini jo crec que és ara a les 3 o les 4 comença, eh? L'escrutini a les 4 de la tarda? De la matinada nostra. Ah, sí, clar, sí, sí. Per tant, demà en parlarem. Demà en parlarem. Demà parlem dels Però bueno, però guanyo o perdi aquest senyor, podeu comprar paper de base. Acaba de perdre la feina. Un dels nostres guionistes, eh? Sí, també ho haig de dir. Si fos a Canàries, diria... I si fos Matías Prats, diria... Hemos echado a un guionista. Son las 9, las 8 en Canàries. Una menos en Canàries, no seria? Com? Buah. Està bé aquest, està bé. Aquest no te l'han preparat des de guió. Paper de vàter. I si no en feu prou, hi ha els mitjons. Oh! A veure, jo perdoneu, però això no, eh? Això no, això ja s'obre, ja. Bueno. És molt lleig. I no sé si tenia més coses. No sé, he passat molt... Oh, què és això? Ah, això li penso regalar. Què fa? Si me toca el meu germà d'Amic Invisible, li regalaré això. Però no ho diguis a la tele, perquè ho sabrà. Què és això? No, perquè viu a França i no ho veu. Ah, vale. És un calendari de 2025 de fotos de gossos fent caca a llocs macos. Ai, senyor. I si sou més de gats, teniu...
fotos de testicles de gats. No, no estan... Perdona. Gràcies, Míriam. I aquestes serien les meves propostes d'Amic Invisible. Perfecte, ja està. Ja està, aquesta merda ja me la puc treure. No, te l'has d'aguantar fins al final del programa. Però comencem ja el Nadal, o sigui, pensa que demà ja començarem a posar els llums de Nadal totes, i hem de començar a ordenar el Nadal. Perdoneu, però els torrons i els polvorons, ja fa, les mantegades, perdoneu, ja fa setmanes que estan posades als supermercats, eh? Sí, per cert... Podríem fer un dia una cata de torrons, aquí ho deixo, bé, doncs va, fem cates de torrons. Sí, però hauríem de contactar amb una pastisseria d'aquestes que hi ha bones, no? Perquè ells vinguin a fer una cata de torrons. Per exemple, el Lobo, au! No, el Lobo no. Anem a la secció de les coses del Tiet Arnau ràpidament, eh? Fota-li. Arnau, una notícia que hem sabut de... Dios. Arnau, vas vestit del color del sofà, eh? Ja fa dies que vagi. Així, tot... Molt bé. Arnau, explica'ns el que t'has explicat. L'Arnau està fins als collons, ja t'ho dic ara. Sí, ja. Doncs mira, et desagrada la merda, t'ho dic jo. Mira, ara parlem en sèrio. No facis la secció, si vols, eh? Ai, perdó. Però tu estàs bé? O sigui, ara en sèrio. Si tu estàs fins als collons de nosaltres o... No, jo estic bé. Com va això? No, digue-ho, ja està. Digue-ho, eh? No. El que passa és que hi ha hagut molta informació avui. No, sí que passa, que no... Estar en un sofà... Vine, Arnau. Vine. Senta-ho aquí. Sí, senta-ho aquí. Perquè potser se sent desplaçat. No, al contrari, estic molt tranquil allà. És el tro que tu pots controlar el programa. Pots parar llums, pots encendre llums d'aquí. Sí, tot això. Pes el botó i passa tot aquí. I també surt la secció superior. I surt fum, també. Sí, no te l'has preparat, aquest, Arnau. Quina secció superior? No s'ha preparat la secció. No s'ha preparat la secció. No estava preparat! O sigui... De què has de parlar? Tu has de parlar del CERN, de Suïssa. Ja ho sabia, del CERN. El laboratori aquell famós dels monstres. Està buit, està buit. És que era per fer la broma, ja ho sé que us estic fent, que us estic vacilant. Sí, clar, sí, tira. En fi, coneixeu el CERN? Doncs un laboratori... No sé si tenim un text aquí. Un moment... No se l'ha preparat. Te l'està preparant. Aquí. Mira, fes clic aquí, mira. En sèrio? Sí, una científica suïssa. Estàs esperant que li posin el caire on passareu el caire? Ara, mira. Doncs, en aquest cas, afirma que transporten éssers d'altres dimensions. És que m'està posant nerviós de les d'això. És un laboratori que afirma que surten les bèsties... Les bèsties i fantasmes tenen un lloc de sortida de l'altre món. Aliens. Bueno, monstres i aliens. També pots pensar que són, perquè han sortit coses... És un alien, això de la foto. És un alien, mira. Això és la foto. Sí, bueno, però no només això, hi ha moltes coses que han sortit d'aquella laboratori. Qui ho ha fet, aquesta foto? Un fantasma. Sí, també n'hi ha de fantasmes, eh? És una d'aquelles que fan rull? No, ha sortit. I aquest estudi, doncs, diuen que possiblement puguin sortir aquests aliens, aquests monstres, totes aquestes bèsties, i puguin estar entre nosaltres. Aquí mateix poden estar aquí, per tant, doncs... No t'has preparat la secció, has intentat... T'ho has tret de la màniga. Però ha quedat bé. Ha quedat bé. Si són monstres i bèsties... S'ho ha tret de la màniga, però bueno. Tant va bé la pregunta, Maria. Es veuria si estan entre nosaltres. No, perquè poden ser abstractes. Poden ser ànimes abstractes. Ja. Arnau, només una cosa, perquè com que, res, dos minuts, que tu ets un expert, cançons de Nadal. Però l'altre dia m'ho vaig preparar bé. Sí, no, l'altre dia molt bé. Sí, però Arnau, això no funciona així, eh? Cançons de Nadal, tu t'agraden les cançons de Nadal? A mi sí, els nins. Els nins. Pfff, ells són... De veritat. Porta 15 anys amb els nins, tio, de veritat. No, més 30. No sé què es veus amb aquests tios. Quina és la vostra Nadal? Són grans, oi, ja? Són grans. Quina és la vostra Nadal? Doncs mira, el Dimoni Squad està bé. Ai... A mi una de les cançons que... Quina és el Ramadà? El Ramadà, sí. El Ramadà. Però això n'és de... El Ramadà. O el 25 de desembre, també. El Ramadà no, el Ramadà. Ramadà és una altra cosa. Molt bé, marxem, tornem demà, com sabeu, amb els resultats de les eleccions dels Estats Units. Per què us ho direm? Què fas? Qui guanyarà, tu? Mira, em mullo. Jo crec que mullarà... Ai, que mullarà. Jo crec que guanyarà, per poc, la Harris. La Harris. Ojalà. I si no guanya la Harris, fem una... Doncs guanyarà en Trump. No, bueno, Arnau. Hola. Demà ho sabrem. Si guanya la Harris... Mira, farem un joc. Si guanya la Harris... Una cosa. Tu et salves. La secció de vegades no la surt bé, però dono gràcies al programa. Sí, gràcies. És igual, és que sí. Si guanya la Harris, demà et salves. Si guanya en Trump, et trobarem un càstig. És com els comuns. Què vols dir? Què vols dir? És com els comuns. Esperarem una orella. No. Míriam, violència no. Va, marxem, tornem demà. Aquí a Òrbita. Bona nit, Catalunya. Adéu, petons. Adéu. Bona nit. Home, dispara.